I aquest final de setmana també a Santa Ponça s'han celebrat els actes centrals de les festes del rei en Jaume, uns actes que un any més començaren amb el desembarcament sarraí a la Punta de la Creu i continuaren amb les primeres topades entre moros i cristians i la vistosa desfilada. Puntuals amb la seva cita anual amb els fets de la conquesta, les tropes cristianes del rei en Jaume desembarcaren dissabte per enèsima vegada a la costa de Santa Ponça. Era el preludi d'una sèrie de batalles amb els almohades que habitaven i governaven l'illa, les tropes de Buiaià. I el primer enfrontament tenia lloc aquí, de vora la creu del desembarcament on degueren desembarcar els invasors fa 785 anys. Les tropes cristianes d'un i altre bàndol avancen cap a l'escenari de la segona batalla. Colles i agrupacions locals, cadascuna amb els seus vestits característics, comencen a desfilar. La família va ser la que m'ha enganxat, amics i en el final, mira. Nosaltres també m'agrada ficar-nos en tot. Nosaltres aquestes festes fa 20 anys doncs, que les vivim i no volem ni una passa enrere. El que volem és que vagin a més. Fem balls, fem 3 tipus de balls i vam rotant els balls. A mesura que vam fent el desfile, pues, van canviant. Soc de València, però ja visc així a Mallorca 2 anys i estic en la Falla del Toro, que té la colla de la Fila de l'Alioli. Vosaltres veniu de terra... De terra mora, mora i cristiana, sí. Allí les festes se celebren bastant, sí. Ja som al Caló d'en Pellicer, la platja petita, escenari de la segona topada entre sarraïns i cristians. Una vegada més, la batalla serà cruenta i una vegada més els moros aguantaran l'envestida. Cada any venim a la Creu i fem la volta de fins aquí, fent la playa grossa per veure, els nins, amb tots els nebots, i el fes. Sí, molt bé. Hem estat a punt de ballar amb l'espasa i tot. Jo vaig participar fa un parell d'anys i era per rememorar aquells temps. Veurem això, després soparem i veurem la festa que hi ha després. Fa un parell d'anys ja que feim aquesta colla i cada vegada s'apunta més gent i sobretot pels al·lots disfruten, no? Han perdut la primera batalla, molt sap greu, però jo crec que la segona anirà millor, no? Vestida d'època, no sé. Aquest vestit no l'he dissenyat jo, però ben guapes. Com nosaltres ja venim fent de fa anys, no ho preparam. Això és un poc improvisar. Es la única colla que no son españoles, son alemanes, yo suizo y vivimos todo, la mayoría aquí en Santa Ponça y el resto Andratx. Sí. Com se llama? Com se diu? És la colla Milà. Perduda o guanyada, segons es miri, una batalla, però no la guerra, moros i cristians es preparen per continuar cap al pròxim enfrontament. Aquí ho poden veure. Arriba el moment per les colles de lluir-se amb els seus passos.